El circuit solidari El Corte Inglés Parc Natural de l'Albufera s'ha tancat este passat cap de setmana amb la celebració de l'última de les seues 9 proves, la 37 edició de la Volta a peu Port de Catarroja, una deuca organitzada pel Club d'Atletisme Catarroja amb la col·laboració de l'Ajuntament local. Mucho trabajo en la labor del equipo, aunque yo me he incorporado años más tarde, pero bueno, encantada porque después de la pandemia hacía falta esto. Esto es un revulsivo. La prova, que comença a les 6 de la vesprada del dissabte 8 d'octubre amb eixida i meta a la plaça Major de Catarroja, feu les delícies de tots els participants. Muy contento de Catarroja, me ha encantado, muy chulo. Ha sigut una experiència molt bona. La segona carrera que faig amb el xiquet, molt content. Sí, he disfrutado. Hay mucho ambiente, muy divertido. Y muy bien. Me ha agradado. Súper bien. Estamos muy orgullosas. Muy bien, muy contenta, una carrera muy bonita y muy bien organizada. Nosaltres seguim d'ací i anem molt per el port, entonces m'ha agradat molt. És com si hagués sigut un entrenament per avui, no per nosaltres. Esto ha sido, espectacular. Una carrera muy divertida. Súper buena, la verdad, la carrera, una felicidad. Se me ha hecho corta y todo. En la categoria absoluta masculina guanyà l'atleta del Càrnicas Serrano, Amadeo Albal, amb un temps de 31 minuts i 50 segons. Me he encontrado muy cómodo, parece que el cuerpo ha respondido hoy y bien, un buen test. En la categoria absoluta femenina, la primera dona en creuar la línia de meta fou l'atleta del Redolat Team, Elia Fuentes, amb una marca de 36 minuts i 18 segons. Nunca te esperas el podio, siempre voy a sensaciones, a como mejor me encuentre, y hoy la verdad es que me he encontrado muy bien, así que muy contenta con el resultado. La 37 edició de la Volta a peu Port de Catarroja també ha tingut un vessant solidari, la Fundació Anèmia de Fanconi i el Banc d'Aliments. Ens ha donat l'Ajuntament l'oportunitat d'estar així per a poder recaudar fons per a la investigació de l'anèmia de Fanconi, que és una malaltia que es pateix així en la Comunitat Valenciana i que és molt greu. És una malaltia que els xiquets han de passar sí o sí per un trasplant de mèdula. Agrair sobretot al poble de Catarroja el recolzament que fa en les malalties rares i estranyes i la solidaritat que té aquest poble i lo bonico que és que aquesta gent s'ha volcat en una carrera desinteressada i solidària. Aquestes jornades són més solidàries i per a, en certa manera, inculcar al corredor que igual que corre per a arribar a una meta, participa també en la meta del Banc d'Aliments, que no s'ha de donar de menjar a la gent. La Volta a peu Port de Catarroja, que ha sigut tot un èxit de participació, ha comptat una vegada més amb la combinació guanyadora esport, solidaritat i medi ambient.